Bona vesprada. Moltes gràcies, Ajuntament de Manresa, Tocall de Lletra, per haver-me convidat a participar en aquest magnífic festival de poesia. Bé, si estem així darrere de la càmera d'un mòbil, és perquè encara que aquest virus que ens està fent-nos la vida difícil no ha passat de llarg. Però nosaltres tampoc passem de llarg i estem així i ho farem el millor possible. Continua, millor dit, comença amb dos poemes de Vertigal. Et fem senyals des dels angles del món i en les coordenades que tracem sabem avui que és la teua magnitud la que seguim amb molts dels teus senyals. Et vam aprendre a dur en les sandàlies novats al pas endarrerir d'un món cosit a mà i pagat a la ratlla del jornal que esgarrava les setmanes. Els hem sentit, cregut, continuat, els hem negat, trencat, els hem partit, però en l'oblí i en els records s'uneixen i són les marxes de tots els camins. Deixem l'empremta entre el fil de la vida i des de lluny interpretem els nusos on s'han lligat els punts per a comprendre de quines mans hem adquirit els deutes. La boira grisa dels trons de metralla fa de la por una imatge que fuig pels carrerons ensordits amb el pànic sobre les brases de tanta innocència. Heu parat taula amb els trossos de fam, multiplicat el pa d'un evangeli que mai no ha fet la cua amb la cartilla de racionament de la injustícia. Heu conegut el risc de l'estraperlo, ves canviat la farina i l'arròs, i malgrat tot, celebrat el diumenge el riure, el sol, l'amor sota l'escala, com qualsevol amor sense la guerra, com si sentir el dol a l'altra cara de la moneda tinguera valor i redimira la vida del foc. Qui t'ha mirat i des de quin dels angles has aturat el temps i l'esperança? Qui ens ha mirat i des de quan les ombres han contemplat l'espai secret de l'ànima? Tu tampoc saps en quin d'aquells moments el va troncar la quietud del dia i amb tu aprengueren de la llum tan fràgil, tan reduïda, cansada, en alerta. Sempre en espera de l'avís de vidre, presatge obert d'un present en perill, ens va sobtar la sequedat dels ulls quan saps encara, mare, no ens calia. Seguim a cegues el traç dels senyals del que en volem únicament entendre qui et va mirar quan tampoc et calia i ens va apropar cap al mateix destí. Segueix amb un parell de poemes també de Rebel·lió de la Sal, que és el darrer llibre publicat, en versió bilingüe català-castellà, amb una traducció i pròleg de la poeta i traductora Lola Andrés. Torne a donar el silenci imperfecte del cos que tu has rastrejat amb la boca, exprès, desfet, partit, desmesurat, tan diferent al que la nit d'octubre vas advertir amb la poca vergonya d'entrar sense permís en els seus ulls. Torne a donar-te el cos i pren del teu imperatius, rendició, la set. Torne a les mans que han decidit forçar les màximes raons de la prudència. Vuelvo a entregar el silencio imperfecto del cuerpo que has recorrido con la boca, el que has tomado, deshecho, roto, desmesurado, tan diferente a aquel que advertiste en la noche de octubre con el impudor de entrar sin permiso en sus ojos. Vuelvo a entregarte el cuerpo y tomo del tuyo imperativos, rendición, la sed. Vuelvo a las manos que han decidido forzar las máximas razones de la prudencia. Muchas gracias.